Ja sabem que aquest no serà un mandat gens fàcil i que la legislatura estarà plenament marcada per l'esclat de la pandèmia. És per això que haurem de treballar en dues línies de gestió. La primera, tot allò que tingui a veure amb l'esclat de la Covid-19 i per això una de les prioritats serà la recuperació socioeconòmica de la nostra vila. No podem permetre'ns sortir de la crisi deixant a ningú enrere. Hem d'aconseguir tenir una mirada llarga per desenvolupar tots aquells projectes de govern i en aquest sentit auguro una segona part de la legislatura molt intensa on visibilitzarem moltes iniciatives de govern, com per exemple l'Institut Escola Calderí Pic del Vent, el Casal de la Gent Gran a l'ampliació de les cases dels mestres, tots els projectes del foment de l'habitatge públic, el pas soterrat que ens uneixi amb el cementiri, la reurbanització de la plaça Catalunya, carrer Sant Pau i rector Alemany, o totes les inversions als equipaments esportius seran alguns dels exemples d'aquesta intensitat que ens espera els propers 2 anys.